I aquest és l'acte d'homenatge a les persones grans que s'ha fet aquest cap de setmana a Ribes i que ha servit per fer entrega d'un reconeixement per part de l'Ajuntament ribetà a les persones que tenen 90 anys o més al municipi. Han estat una vintena les persones grans que han rebut aquest reconeixement, que vol agrair a aquest col·lectiu la seva expertesa i la seva contribució al municipi. Aquest proper cap de setmana es repetirà aquest mateix acte a les Roquetes. Aquest mes d'octubre, Sant Pere de Ribes commemora el mes de la gent gran amb diverses activitats destinades a aquest col·lectiu. Una de les seves línies estratègiques dins les seves polítiques municipals de gent gran és fomentar un envelliment actiu. A Sant Pere de Ribes hi viuen ara mateix 5.600 persones que tenen més de 65 anys i poder oferir un envelliment de qualitat és un dels objectius. La festa de cloenda del mes de la gent gran preveu poder reunir més de 400 persones. Fer un homenatge a aquelles persones que havien fet 90 anys. El nostre poble és el que és senzillament per la gent que l'ha fet ser com és. I per tant, aquestes persones de 90 anys es mereixien un homenatge. Fins ara el que fèiem era portar-los un obsequi a casa, però hem dit, per què no ho fem en plan festa a la seva família? I així ho hem fet. Avui comencem aquí i el diumenge que ve ho fem a les Roquetes.